I en tradició també s'han convertit les beques de la nostra als universitaris de les Balears. Ahir 90 joves van rebre un xec que molt de casos se'ls salvarà el curs acadèmic gràcies a la nostra, i això passava el dia en què se celebraven els 128 anys del naixement d'aquesta entitat. Tots ells tenen tres característiques en comú. La primera són joves. 18 anys. Tinc 21 anys. La segona són estudiants. Bé, estic estudiant a l'ESADI per l'Escola Superior d'Art Dramàtic, Magisteri Infantil. I la tercera han rebut una beca. 410 euros, que ha sigut l'import de la matrícula anual d'enguany. De les 260 sol·licituds presentades, només 90 alumnes de les Balears s'han enduit una de les beques d'estudis que ahir va entregar Sa Nostra. Ajudes destinades a estudiants que o bé han començat enguany els seus estudis universitaris o cursen estudis de grau superior dins del món de les arts. Trobo que està molt bé perquè hi ha gent que té problemes o per tenir més recursos i poder invertir més en els seus estudis. Aquest diner el que faré és invertir més en formació i també complementar els cursos que faig perquè tenim material i invertir-los, reinvertir-los, diguéssim. I entre els pares, satisfacció i un petit respir en una època de crisi. Sí, el piso, la fotocòpia, los tàpers... És una sortida de bé molt seguint. O sigui que això servirà per tapar forats. I tot en el marc del 128è aniversari de la creació de Sa Nostra, una festa que va acabar amb un brindis per als estudiants.